Hola, molt bona tarda a tothom. Em dic Núria García i sóc aquí per presentar-vos el meu llibre, editat per Edicions Saldonat, que es diu La vida mana. En primer lloc, abans de continuar, vull agrair a tota la gent de l'Hospitalet Escriu la iniciativa que ha tingut permetent als autors de la ciutat presentar les seves obres. O sigui que moltes gràcies. La vida mana és un recull de 5 narracions per adults, no gaire llargues, que tracten una problemàtica en cada cas diversa, però sempre molt personal. Són experiències subjectives que busquen i remenen solucions. Com sortir d'una determinada situació i tot dintre d'un context sempre molt, molt quotidià. Com diu a la contraportada, la vida té lleis pròpies. I la bona literatura acaba abocant els seus protagonistes a buscar i remenar possibilitats que d'entrada ignoren i que al llarg de les narracions es van perfilant i descobrint. Aquest llibre no és una novetat d'aquest any, 2020, però ho serà si vosaltres, lectors, el trieu i probablement, estic convençuda, que el disfrutareu. Moltíssimes gràcies a tothom, repeteixo, i també enviar molts records a tota la gent que està passant problemes de salut, tant a casa com als hospitals, i desitjar-los que tinguin molta esperança, molta confiança, molta força i moltes ganes de lluitar. Endavant i que ens n'hem d'en sortir. Un bon Sant Jordi, un feliç Sant Jordi a tothom, encara que sigui dintre d'aquestes circumstàncies de confinament. Vinga, fins aviat i moltíssimes gràcies per escoltar.